Avui farem fàcil una cosa que segur que tots penseu que és difícil. La paraula clau és orquídia. Orquídia. Hi ha molta gent que... És la maledicció de l'orquídia. Oriol Villatoro, benvingut, bon dia. Bon dia. Perquè hi ha gent que diu, aquestes orquídies no hi ha manera, sempre cal tenir-les... Bueno, sí, podem treballar aquest tema, no? Podem treballar, podem millorar-lo i inclús salvar-les i que cada any ens facin flor. Vinga, aquí a l'estudi tenim. Què tenim, Oriol? Explica-ho. Tenim tres orquídies. Les tres orquídies més lletges del viver. És a dir, avui he anat jo i dic, mira, avui necessito les tres més lletges que tinguis perquè anaig a parlar i si porto... No deuen estar gaire acostumats als vivers, que vagis, no, entres no, i diguis, no, el més lleig que tinguis. S'han quedat una mica parats, però dic, no, és que anem de parlar, si porto aquí les maques, tothom dirà... Molt bueno, n'he agafat tres que veiem que té les vares ja s'han assecat. Sí. S'han assecat del tot i que les fulles comencen a estar una mica tacades. N'hi ha algunes que estan enfosquides. Quan la veiem molt enfosquida i el tacte ja no és tan verd, tan... Sí. És que se'ns està podrit. Se'ns ha anat podrint aquesta orquídia. Probablement ha tingut massa humitat. Massa humitat. Atenció, primera cosa. Massa... L'orquídia és una planta que s'ha de regar molt? Necessita molta humitat, però no quedar-se embassalada. I aquesta probablement estava dins un recipient ple d'aigua i, per tant, les arrels han començat a podrir-se i les fulles també. Cada quant s'ha de regar l'orquídia? Depèn una mica d'on la tinguem. Si la tenim una finestra que l'obrim més sovint, menys sovint, si té més sol, menys sol. Però la Phalaenopsis, que és aquesta varietat d'orquídia... Perquè n'hi ha 30.000 varietats. Hi ha moltíssimes varietats. Aquesta és la més comuna, eh? La Phalaenopsis és la que realment regalem sempre, tenim a casa... Sobre aquesta plantada, l'orquídia? L'orquídia normalment està en zones tropicals i surten a sobre dels troncs. Per tant, ens viuen de la humitat i no necessiten gairebé res de terra. Mm. Viuen de l'acidesa que els hi dona l'escorça. La vas a transplantar? Sí, la transplantarem. Les orquídies també es transplanten. Perquè ho vegis i perquè es pugui veure, l'orquídia gairebé no té res de terra. Estem parlant que té un 70% aproximat del que és escorça, que és àcida, i això li dona l'acidesa que necessita per la floració també, i ja de terra hi ha molt poca cosa. Molt poca terra. Sí, per trasplantar-la. No la passem a recipients molt grans. Necessita un lloc més aviat recollit. Sí. Si la posem un lloc més gran, pot ser que ens trigui entre 3-4 anys a fer una floració nova. Deixem l'arrel nua. L'Oriol i jo estem transplantant una orquídia. Primer has posat, Oriol, una base de... Hem posat una mica de drenatge, sobretot de drenatge. Quan la trasplantem, tant l'orquídia com totes, posem-li el drenatge. Si no, si ens queda estancada l'aigua i embassalada, la podrirem. Aquesta, ara quan l'hem trasplantat, hem mirat les arrels, no tenia arrels podrides ni arrels que tinguessin excés d'humitat. Les has desentortolligat. Sí, estaven totes liades entre elles i les hem obert una mica. Perquè ara es pugui tornar a desenvolupar més bé. Ara ja estem posant ja escorça i de tant en tant barrejarem un pessiguet de terra, però poqueta, molt poca. Molt poca terra. Oriol Villatoro, haurem de fer orquídies 2, perquè tenim un munt de trucades i se'ns ha acabat el temps. Jo t'he regat, t'he humitejat. Bueno, t'he hidratat l'orquídia. Això és el que necessita, una mica d'humitat. Sí. I ara seria mantenir-la així, dins un test una miqueta més bonic perquè ens decori la casa, però ja seria això. I pensem en guardar les varilles de fusta que ens donen, perquè quan estigui tornant a sortir la tija, l'enganxem i l'encarrilem per aquí. Magnífic. Doncs Oriol Villatoro, queda pendent orquídies 2 acompanyat de les falgueres. De les falgueres, perfecte. Vinga, ens tornem a trobar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu, bon dia.